Sí. És molt fred aquí al convent, penso que està molt constipat. Que te penses que aquesta no és? El més humit, no tenim cinc vols estufa, una aquí i l'altra allà, i en posam una a cada banda. Nadal, cicles i de centre, que és la principal. De la plaça no és el millor consolidat. A baix, Aquesta i després el que vol està sec. Aquesta vermella, molt freda. Aquesta l'ha vist, que s'ha tingut un ull i si hi ha qualque cosa. Aquest estil de façana és el que no ens vaig explicar a Catalunya, que és simplement damunt el poc espai d'encara